Donem ja obertura oficial, per això ja em poso a gravar. Recording in progress. Val, surt el xivat. S'entén molt bé, eh? Vinga, intentem, només en 5 minuts d'una mica de retard, però bé, pels problemes tècnics. Els que heu vingut aquí presencialment i també els que de moment esteu connectats telemàticament, és, ja ho sabeu, un debat dels diferents candidats de R4, de la territorial, de les comarques de Tarragona, o sigui, tot el que és Camp de Tarragona, Conca de Barberà i Priorat, és tot el que agafa la regió, més els candidats que us heu connectat, que es presenteu per la Nacional. Val? De moment en tenim 4, però sé que n'han de ser més. Val? No sé si s'aniran afegint a mesura que vagi rotllant tot això. Val? Començo una mica, la cosa és, ara presento breument cada un dels 4 candidats de R4, val? Després cada un d'ells podrà afegir una mica el que vulgui afegir de nivell de, a partir de la pregunta que els hi faré, i després passaríem als que de moment esteu connectats telemàticament, també perquè pugueu dir la vostra, de quina és la vostra proposta, de per què us presenteu en aquestes eleccions. Val? Perdona, incís, jo no em presento, eh? Estic com... Val, sí, és que com ho només d'ullent, sí, per tant, sí. Val. Sí, sí. Si de cas, com només ets ullent, apaga el micro, perquè si no, més endavant hi haurà preguntes de part del públic, també dels que esteu connectats, per tant, si hi ha algú que vulgui preguntar, llavors obres el micro, ara no cal. Val? Presento breument els 4 candidats, si heu consultat la web de l'ANC, allà hi ha la fitxa de cada un, i per tant, bueno, es pot fer una mica de safreig de qui és cadascú, si no els coneixeu ben bé. Començo per el Lluís Agustenc, que tinc aquí a la meva mà esquerra, val? Potser el coneixereu els que sou d'aquí a Reus, perquè forma part és membre del Consell del Secretariat Local de Reus, també és membre del Consell de la República, és de professió advocat, és militant de Convergència del PDeCAT i participar en l'organització del referèndum de l'1 d'octubre. Anem seguint, el Toni Cortadelles, que és jubilat i a més de l'ANC està vinculat també a Plataforma per la Llengua. Després, bueno, Jordi Saltari, bueno, és igual, sinó Francesc Sabater, per seguir el mateix ordre. Francesc Sabater, que és mestre llicenciat en Història, és exmilitant d'Esquerra Republicana, va ser regidor de Cultura del poble de Ginestar, no sé si ets de Ginestar, de fet, sí, no? Val. Està vinculat al sindicat independentista FEC, que és la Federació d'Estalvi de Catalunya, del qual és actualment vicepresident, i també està vinculat a la Fundació per la Pau i a la Mikael Mauthausen. Val? I finalment, el Jordi Llobet és director de corals, no? Us dedico això en principi. També ha passat diferents períodes de militància en diferents partits, començant per Esquerra Republicana, per Junts i Solidaritat Catalana. Val? Fet aquesta breu presentació, que és de fet el que teniu explicat a la vostra fitxa, la primera pregunta que us podem fer és una mica el que deia. Què és el que us ha motivat a presentar-vos en aquestes eleccions? I si voleu destacar, o també dit d'una altra manera, què és el que penseu que vosaltres podeu aportar a l'Assemblea? A partir de la vostra trajectòria, també si voleu destacar alguna cosa d'aquestes que hem citat breument, que us faci gràcia o que interessi també, doncs, destacar. Val? Anem seguint el mateix ordre. Val? Comencem pel Lluís. Sí. Hola, bona tarda. A veure, jo sempre des de petit he estat independentista, la meva casa, la meva família, ja ho vaig mamar, que es diuen. Us recordaré una anècdota als 10 anys, imagineu si era, vaig tenir una enganxada per l'idioma amb la mestra. La mestra era d'aquelles del movimiento i el capità de la Guàrdia Civil va anar a buscar el meu pare a casa i va venir al col·le, em va treure de classe a les 12 del migdia per voler-me conèixer, en 10 anys, i em va voler conèixer el capità de la Guàrdia Civil. I llavors d'aquí, doncs, bueno, m'han anat coneixent totes les autoritats. Per sort no he estat en Garjola, hi vaig sovint a la Garjola, però per assistir als clients, no, jo no he passat.
Vaig col·laborar, recordo, també de molt jovenet en el que és la marxa per la llibertat, si algú ho recorda, que al final es va acabar Poblet, que al darrere ho va muntar tot el Xirinacs. Recordo també molt, era molt, molt jovenet. I bueno, més tard he estat afiliat a l'Assemblea i actualment doncs, bueno, formo part aquí del secretariat local i em vaig presentar ara l'any passat, quan se va acabar, hi va haver aquella, diguéssim, ruptura, que hi va haver uns secretaris nacionals que van abandonar, jo em vaig presentar i actualment ne formo part, vull dir que s'acabarà el mandat d'aquí pocs dies, vull dir que només he estat, jo dic jo, un embaràs, nou mesos, eh? I ara, doncs, bueno, la intenció és continuar endavant, continuar treballant i sobretot una de les coses és poder motivar la manera, juntament amb la seu central, a veure la manera que tornem a activar el carrer, poder treure la gent al carrer i al final doncs que puguem aconseguir la independència. I ara el més proper que hi ha, clar, és treballar pel 11 de setembre, no? Per la diada, perquè sigui una diada procurem molt millor que l'any passat i com de les millors, que la gent surti al carrer i pugui treballar. Bé, de moment. Val, passem al següent. Jo fa, no he sigut mai de res, però em vaig fer de l'Assemblea perquè entenc mai de res, vull dir, de cap partit ni... Ara sóc de Plataforma de la Llengua i a l'Ataca de l'Ira Valls, que ja portem 270 trobades seguides, la qual cosa no està malament. Jo, seguides una cada setmana, o sigui, sense ni Covid ens va interrompre ni res, no. Jo em vaig fer de l'Assemblea perquè estic convençut que és el millor, la millor eina que tenim per poder mobilitzar la gent. Llavors, en aquests moments hi ha molt desori, hi ha molt desànim, però crec, com deia ell, que hem de tornar a sortir al carrer, perquè sense mobilització no hi haurà independència. O sigui, sempre estem pendents de que passi alguna cosa, que ara s'hi ve el Puigdemont, abans que si volíem fer una llista especial... Però si no estem contínuament mobilitzats, estem donant la imatge tots plegats de que realment el senyor Sánchez ha desinflat el suflé. Llavors jo crec que és el moment de tornar-hi, passi el que passi, si bufen mal dades perquè governa el senyor Illa, ens haurem d'aguantar i seguir treballant, i si les que venen són bones, com pot ser l'ocasió aquesta, de que torni el president Puigdemont, doncs millor. Però si no, igualment hem de sortir al carrer, perquè el senyor Puigdemont no vindrà amb la independència a la mà. Vull dir, ens l'haurem de treballar tots plegats, perquè de Madrid fàcil, fàcil, no ens ho posaran, no? Jo he sigut voluntari actiu de l'Assemblea i doncs he participat en molts actes, o sigui, el meu cotxe crec que ja baixa sol de Montblanc fins al carrer Marina, si li dic, ei, a Marina, ja baixa sol, i llavors allà he pogut veure una mica l'Assemblea per dintre, com és. Per aquí tinc molt clar que crec que puc ajudar el voluntariat amb problemes o amb desacords que hi ha hagut de vegades amb el sindicat, amb el secretariat. Però clar, això no ens afecta a nosaltres. A nosaltres, com a territorial, ens afecta què puc fer jo o què crec que puc fer. Llavors, jo conec a poca gent perquè per la meva feina sempre he estat molt solitari. Llavors, compto amb l'ajuda de tots vosaltres per poder fer de pont entre les territorials, entre les locals i la nacional. Però, com ens recordaven un dia no fa gaire, intentar també fer-ho al revés, que el que necessitin les locals
intentar aconseguir-ho de la nacional. Siguin idees, siguin medis, siguin materials, presència, el que sigui. Gràcies, Toni. Passem al Francesc. Bé, bona tarda. Em dic Francesc Sabater Margalef. Vinc de l'Assemblea de Tarragona, tot i que sóc fill de Ginestar a la Ribera d'Ebre. Per tant, sóc una miqueta regió cinquena. Per si s'han d'establir ponts que també són necessaris a vegades entre regions que han actuat per la pròpia necessitat, a vegades com a compartiments estanc. Però bé, jo no me n'amago. Formo part d'un cert desànim general i uns quants amics que m'estimo em van dir doncs ara que van maldades és el teu moment. Perdoneu-me la ironia, és la meva manera de fer. Vull dir, no vol dir en això que arranqui desanimat, però ens enganyaríem si no constatéssim en quin moment es troba l'ANC, com se va gestionar el post-referèndum, com s'han anat desmantellant assemblees locals d'un munt de pobles on tenia amics i coneguts i estan desapareguts, com dintre de la meva pròpia família he perdut jovent, que no s'havia perdut cap manifestació, no entraré en detalls, què passa a la meva pròpia família, i per tant crec que estem en un moment molt delicat. Potser per això, quan les persones de Tarragona em van convidar, vaig dir que bé, que era un gran repte. No ens podem enganyar, torno a dir, el públic molt benvingut és el que és, i hi ha quatre candidats de quatre places. Tinc entès, soc molt nou, que només que ens votem naltros ja sortim. Però això no vol dir que els quatre, pel poquet que els he conegut, no vinguem a explicar que volem recuperar l'entusiasme, que com havien dit, volem recuperar el carrer, però això no serà fàcil. I ho sabeu tots, perquè ho heu viscut a casa, ho heu viscut amb companys que en altres circumstàncies haguessin estat aquí i ara no hi són. Per tant, tenim una feinada que també passa per democratitzar més aquesta entitat, perquè va haver un temps que les assemblees obeïen ordres que queien en cascada piramidal, i això també és un element desmotivador, a veure si des de les assemblees, recollit per nosaltres, també podem anar passant missatges en un secretariat nacional més actiu, més assembleari, més democràtic. I torno a dir, no faig la crítica severa perquè no hi he estat directament implicat, però em sembla que tots sabeu una miqueta de què estem parlant i els que ho han viscut més a prop. Per tant, tenim una feinada per davant. I com ha dit el company Toni, més enllà de les nostres habilitats, necessitarem altre cop la gent. I necessitarem la gent que avui és, la que ha estat a punt de vindre però no ha vingut, i la que havia vingut a Reus i a Tarragona, la que omplia autobusos, i aquesta gent l'hem de recuperar com sigui, i l'hem de recuperar potser fent allò que l'assemblea penso que ha de ser, i això sí que va ser vital perquè m'hi apuntés. Malgrat que he estat militant més de 20 anys en un partit, i no me'n penedeixo, gens, i aquest partit el vaig deixar quan creia que tocava, quan va abandonar un ideari que jo havia defensat 20 anys, quan en aquell partit érem quatre rates també, per tant, tot se pot fer gran, l'assemblea ho va ser i ho pot tornar a ser. Malgrat aquesta vinculació i que penso que els partits són necessaris, penso que l'ANC ha de mantenir aquest eix de transversabilitat que li permet treballar. No només muntant manifestacions, autobusos i venent sabarretes, respirant fort el clatell dels nostres partits polítics. I ja sabeu què vull dir. No es tracta de marcar-lo severament, però lo suficient perquè aquesta entitat transversal que representem torni a tindre un paper protagonisme en les estratègies d'aquests partits polítics. Per tant, una mica aquest és l'encàrrec, més enllà de que he vist que tothom ha fet una petita nota biogràfica. Soc llicenciat en Història, però he treballat 30 anys a l'àmbit financer, les vides, les contradiccions, els espais dels que ens guanyem. Per tant, ara estic en un sindicat justament de l'estalvi, i som un sindicat petit,
per allò mateix que parlem, som petits perquè els nostres companys, fins i tot els molt independentistes que han estat a totes les manifestacions, després són de la UGT o de Comissions, i aquestes coses resulten difícils a vegades d'entendre per tots nosaltres que tenim d'allòs, no? Per tant, en aquell sindicat hi destino també moltes hores, miraré de compaginar-ho al màxim en aquest secretariat nacional, i malgrat aquest retrat que pot semblar pessimista, particularment estic, si no entusiasmat, diria engrescat en fer de l'ANC aquesta eina que havia comentat el Toni, indispensable en aquesta batalla de partits, uns partits que no abundaré, potser si hi ha alguna altra participació, s'han dedicat a batallar per mantenir l'hegemonia d'aquesta trista autonomia. I l'ANC, per a mi, és qui s'ha mantingut més ferm. M'he borrat d'un munt de coses de l'ANC, encara no, i espero no fer-ho ara que m'afectaria a mi mateix. Per tant, moltes gràcies i ens anirem coneixent. Ja passem a l'únic que falta, el Jordi, també. Va bé. Bé, soc en Jordi Llobet i Martí. Soc de la territorial de Montblanc. I bé, jo m'he dedicat des de l'any 2009, dos dies abans del referèndum d'Arenys de Munt, que va ser la sacsejada, que va l'energia que va impulsar-nos fins on som ara, i llavors en aquelles dates doncs vaig crear el Poble que Canta, que és un projecte que pretenia, pretén, bueno, ha anat fent durant aquest temps, aglutinar cantaires, o sigui, el fer participar el món coral català del procés d'independència, tant cantaires com directors. I alhora fer que en els actes independentistes doncs també hi fos present el cant coral com una expressió col·lectiva, i que també els valors del cant coral doncs penso que són uns valors que la política i la lluita per la independència, doncs, si els adquireix, aquests valors doncs també ajuden a aconseguir les finalitats que ens proposem. Llavors, bé, durant aquest temps hem fet moltes actuacions, ara no sé, aquí 200, no sé, 35 o una cosa així, ho tinc per aquí, però ja no ho sé veure. Ah, sí, és igual, ja ho dic bé. I aglutinem uns 1.500 cantaires que reben unes convocatòries, i llavors doncs, cadascú s'apunta a la convocatòria que té més a prop o que li inspira més o que s'hi sent més identificat, el que sigui, i així d'aquesta manera podem arribar a tot arreu i fer la tasca aquesta d'acompanyar doncs, les assemblees territorials quan organitzen actes o altres entitats independentistes, i això, i anar a les manifestacions cantant i generant un ambient de comunió i que la gent se senti també forta amb el cant coral, no? Bé, aquesta és la meva aportació que he fet fins ara en el procés d'independència. I bé, ara, doncs, després d'aquesta situació que hem viscut, bé, la repressió, no?, des que van detenir els Jordis, no?, va tenir un impacte també a l'ANC, o sigui, no només a tothom, no?, i a l'ANC també va tenir un impacte. I aquest impacte va fer doncs, que es repleguessin una mica les forces, no? O sigui, d'una banda el que és el secretariat nacional, el que va fer és que es va crear o es va potenciar més un òrgan permanent, més reduït de persones, que prenia unes decisions, i el secretariat doncs, delegava actuacions doncs, a la permanent, no? I això també es feia a causa també de la repressió doncs,
de tot, si t'escolten, o sigui, bueno, ens havíem de defensar també d'aquestes coses, no? Però, esclar, aquesta dinàmica ha generat un replegament, no? Que ha fet això que també deies tu, Francesc, que hi ha hagut un replegament de les territorials, de les assemblees de base, que han passat dels pobles a ser comarcals, més o menys, i llavors, clar, aquest replegament fa que també no s'arribi tant a tot arreu, no? Com s'arribava abans. I llavors, jo penso que ara es tractaria, penso que els efectes de la repressió ja han tocat fons, penso que aquests efectes la repressió continuarà, però aquests efectes que ens han tingut fins ara ja els hem superat d'alguna manera. Penso que aquests no ens afecten tant, ja tenim la pell una mica més dura i potser ja sabem com revertir-los o fins i tot com ajudar-nos d'aquesta energia contra nosaltres per fer-la retornar en els qui ens la impacten a nosaltres. I per tant, penso que ara toca això, ja han tocat fons i per tant, ara jo penso que en el meu cas, que he fet aquesta tasca del poble que canta, que en principi continuarà, però penso que ara toca implicar-se una mica més i prendre riscos també, i penso que pertany al Secretariat Nacional de l'ANC, com tu també has dit, també té els seus riscos i per tant els assumeixo. I llavors el que et toca ara és engrescar de nou, i penso que una de les tasques bàsiques nostres, que penso que podrem fer un molt bon equip, perquè som quatre que ens hi presentem i hi ha quatre llocs, o sigui que no tenim escapatòria, eh? O sigui que ja ens coneixerem els que hi serem, no? En principi, si rebem algun vot, no? I llavors serà qüestió de tornar a desplegar. O sigui, hi ha hagut un replegament i ara toca fer un altre cop desplegament, i la idea seria que cada poble, hi hagi un nucli d'impulsors, i si pot ser constituir més territorials les que ja hi havia abans, i si pot ser més, o si no són constituïdes orgànicament, sí amb nuclis de persones que siguin els que arribin directament, facin arribar les informacions directament a la gent dels pobles i de tot arreu. I d'aquesta manera es tornarà a empoderar la gent, les persones, i d'una forma àmplia, com havíem aconseguit els anys 2012, per exemple, quan es va fer la marxa per la llibertat, no de la llibertat, sinó per la llibertat, la que es va fer l'any 2012, que vam anar per tot arreu fins que va desembocar l'11 de setembre del 12, que hi havia tot allò del pacte fiscal, els polítics estaven amb el pacte fiscal i nosaltres dèiem res de pacte fiscal, independència directa, i això que va ser aquest revulsiu que va fer que els partits polítics es trobessin desbordats i van haver de seguir la nostra onada. I per tant, es tracta de tornar a fer maragassa fins a fer onades que facin tornar facin que els partits no tinguin més remei que apuntar-se'n a la nostra onada com a poble. Perquè, esclar, pressionar partits, pressionar, sí, pressionar, però quan hi ha una onada grossa de gent que ja va amb una idea, ja no cal pressionar-los, ja estan, o pugen o s'enfonsen, no? I per tant, seria qüestió de tornar en aquesta situació. Bé, no sé, podria dir més coses, però em sembla que ja m'he enrotllat massa i ho deixem aquí.
Sí, haurem de demanar una mica més de brevetat perquè ara passaríem... Se sent per aquí, no? O sigui, cap problema. Val, ara passaríem a la part de candidats de per la Nacional, que veig que ja sou uns quants que esteu connectats per aquí de fa estona. Aleshores, una mica per seguir el mateix fil del que hem presentat, ells ja han fet la seva presentació, també destacar una mica què és el que us motiva per voler-vos presentar en aquestes eleccions com a candidats per la Nacional. Si voleu destacar també algun aspecte de la vostra trajectòria en particular, però intenteu ser sintètics, o sigui, 4 minuts com a molt cada un, perquè si no, no acabarem mai. Va? Per rigorós, perdoneu els que esteu aquí a la sala perquè no els hi veureu les cares, només els sentireu. Va? Per rigorós, ostres, ja. Ordre alfabètic de cognoms, val? El primer seria el Víctor Gutiérrez, que no sé si al final s'ha connectat. Si hi és, que aixequi la mà, que faci saber, que digui alguna cosa. Sembla que no hi és. Per tant, passaríem al segon, que és aquesta sí, l'Eulàlia Arbada. La tenim aquí a la càmera. Per tant, bé, tens aquests 4 minuts, com a molt. Si vols indicar una mica, presentar també bueno, a la gent d'aquí que no et coneix encara. Val? Tu mateixa. Hola, bona tarda. En primer lloc, gràcies per tenir aquesta oportunitat. Jo em dic Eulàlia Arbada, soc de Barcelona i ara vaig entrar al secretariat a les darreres eleccions parcials que hi va haver l'any passat i ara m'agradaria tornar, em presento la reelecció per intentar continuar amb la feina que feia fins ara, que estava en la comissió de mobilitzacions. Sempre ho ha estat, però especialment ara és molt important mantenir l'objectiu i al fons creure que entre tots plegats podem arribar a la independència. I per això hem de, en aquest sentit, és molt important la feina que feu des de les territorials perquè que ajuden a crear xarxes d'actuació i amb les quals la gent es pot sentir empoderada i llavors se sent més i potser més escoltada i per tirar endavant i arribar-hi tots junts. I en aquest sentit, l'assemblea ha de ser un nexe aglutinador, però ha de continuar sent un nexe aglutinador del moviment independentista. I paral·lelament l'element a afavorir les concentracions, que és molt important, també cal continuar, l'assemblea ha de continuar amb la pressió als partits polítics, però sense deixar de banda la via unilateral, que potser que és molt necessària. Perquè així és. Però bé, que ho aconseguirem. No estic segura. Ja ho deia, bueno, ja ho deia el Déu Lofeu, doncs, i ja hi confio que deia que cada vegada estem més a prop el 2029. O sigui que esperances que hi arribarem. Molt bé, gràcies, Eulàlia. A veure, seguint la llista, seria Manel Manzanas, està per aquí, m'ha semblat que sí. Manel Manzanas? No? A veure, després passaríem al Joan Matamala, està per aquí? No? Aquest sí, el Joan Marc Passada, aquest sí, no? Sí. Val. Però aquí, si em sents, ja tinc una... Val, perfecte. Val, doncs tu mateix, vinga. Vaig endavant. Gràcies, Reus. Bona tarda a tothom. Soc Joan Marc Passada, em presento candidat nacional. Soc de Solsona, però visc a Barcelona i, per tant, com que no estic, estic a l'afiliada de la territorial de la Sagrada Família, però soc de tot arreu. Aleshores, jo he participat en el secretariat, encara soc membre del secretariat, en un any i poc, per substitució d'una baixa que va dimitir, i he pogut participar menys del que voldria, però almenys ho he pogut fer des de la comissió
institucional i de participació en la que hem impulsat a través de les fent pinya amb les entitats grans i les petites, les grans que coneixeu, Òmnium, AMI, Intersindical, etc., i les petites que no coneixeu, com la que jo en soc patró, la Fundació Reixida, que vam fer la bandera negra, i hem aconseguit doncs, que el Pacte Nacional del Moviment Civil per la Independència sigui com una mena de contrapoder o contrapeu a l'intent de reconeixement per part dels mitjans de comunicació i l'Assemblea en els últims 2 anys. Aquesta represa és just de fa molt poc i, per tant, l'hem de seguir impulsant juntament amb altres projectes a partir del proper mandat. Jo tinc una proposta de treball per impulsar des de la comissió mateixa institucional o altres que resumeixo en 4 punts. Un d'ells, començant pel principal element de l'Assemblea, que és els seus socis i sòcies, que és tenir una actitud pròpia que diferenciï respecte al que els polítics en diuen la gestió del mentrestant. Jo dic la gestió del mentrestant, no fem res. Nosaltres gestionem aquest mentrestant fent coses i posant-los, traient-los els colors i amb una actitud que suposi unes paraules que agafava del Lluís Llach, de la renacionalització del país. Mentrestant, no arribem a la nostre objectiu final, que és la independència, hem de treballar per arribar-hi amb activitats, amb accions que visibilitzin aquest camí cap a la independència. No entrarem en detalls en quins àmbits hi hem d'entrar-hi, però molts d'ells segur que ja us sonen. L'altre punt és el estructural de la pròpia entitat en la que em presento. Les assemblees territorials. Les assemblees territorials i interterritorials han de ser les mans, els ulls i les oïdes del secretariat al seu poble, ciutat. No m'agrada parlar del territori, perquè el territori no parla, no es comunica, sinó a les pobles i ciutats hi ha gent i assemblees territorials que són la clau d'enllaç amb municipis, ajuntaments, altres entitats petites que poden ser amigues o poden ser entitats que precisament per haver-hi creat enllaços i hem de mantenir un vincle buscant-los-hi la coherència. És a dir, si hi ha ajuntaments de partits independentistes que pacten amb unionistes, ho hem de saber, ho hem de denunciar, ho hem de fer visible. Aleshores, això és essencial, que la comunicació interterritorial, ciutats, pobles, assemblees territorials i secretariat vagin de la mà. Això és imprescindible. Tercer punt, crec que l'entitat ja pot fer un pas endavant després dels seus 10 anys, 12 anys, que és créixer a l'ample i a lo llarg del país. A l'ample i al llarg del país, el nostre país és tan plural que fins i tot té el nom en plural. Es diu Països Catalans. No és més que aquest, ni menys. L'Assemblea sí que ha treballat amb els partits polítics del Principat per assolir la independència d'una part d'aquest país, el Principat de Catalunya, però tenim una assemblea territorial a la Catalunya Nord que, tot i no tenir un paper directe i actiu amb el projecte, amb el procés cap a la independència que va culminar l'1 d'octubre, han fet un paper important i imprescindible en aquest mateix procés. Per tant, la resta del país també es pot involucrar en aquest moment d'alliberament i les entitats germanes que ja treballen amb nosaltres, amb l'Assemblea, el País Valencià, Plataforma Decidim, altres també, però Mallorca, l'Assemblea Sobiranista de Mallorca, amb les que tenim ja vincles d'amistat, crec que els hem d'aprofundir d'una manera orgànica. Nosaltres ens hem de fer socis de l'Assemblea Sobiranista de Mallorca i ells s'han de fer socis de l'Assemblea i créixer orgànicament a tot el país. Quart punt i darrer, crec que el que hem de fer és empoderar-nos a través de la nostra simbologia nacional. És part de la renacionalització del país. Els nostres símbols són materials i immaterials, tots els coneixem, però potser alguns no es visibilitzen prou. Hi ha una part del territori de la nostra nació catalana que acull una petita part d'una altra nació germana, la nació occitana, la Vall d'Aran. Tenen uns símbols propis, una llengua pròpia, una bandera pròpia, un himne propi, que hem de conèixer i l'Assemblea hauria de ser bandera, mai millor dit, d'aquesta singularitat que ens agermana com a país i ens singularitza també en plural. No vull entrar més en detalls sobre el que podem fer, sinó que deixo perquè la gent que ha vingut presencialment a Reus doncs, pugui fer-nos preguntes i, si pot ser, doncs, tinguem temps tots per fer una mica de debat. Gràcies i fins aviat. Bé, gràcies a tu. Anem seguint la llista, de moment. El següent que seria el Jordi Passarà Rodona, però em sembla que no hi és, per aquí.
Per tant, saltem el Joan Puig. Està per aquí, Joan Puig? Sí. Sí? Bona tarda. Va, bona tarda. Bona, doncs tu mateix, també. Vale. Moltes gràcies. El meu nom és Joan Puig, nascut a Malgrat, al Maresme, i actualment visquent a l'Alt Empordà, tocada a la Tramuntana, i tinc la il·lusió de presentar-me en aquest secretariat nacional perquè l'Assemblea és una eina imprescindible perquè té al cap la centralitat, la independència. Jo sóc militant actualment de base d'Esquerra Republicana de Catalunya. En el seu dia vaig ser diputat, 4 anys, a Madrid. I ara sóc molt crític amb el meu partit i com a mostra que els partits els hem de fer que tornin a la centralitat de la independència, cosa que hem perdut en aquests 7 anys i com a prova el darrer debat electoral en què va ser el debat més autonòmic dels últims debats que s'han fet a Catalunya. I això ve marcat també per l'àmbit de mitjans de comunicació, els lobbies del poder que ens han pogut despistar que la independència no és possible i ens volen buscar solucions autonòmiques amb un estat que ens va a la contra, com ha demostrat al llarg d'aquests 7 anys, amb un estat que mai ens acabarà donant res. I això ho sabem la gent i es veu que els partits encara no ho saben. Però aviat se'n quedaran desencisats d'això. Per això l'Assemblea és l'eina principal, perquè primer el que ha de fer és liderar, coordinar i parlar amb la resta d'entitats de la societat civil, Òmnium, CDRs, Consell de la República, per coordinar i recuperar la força. L'Assemblea recuperarà la mobilització, l'entusiasme, de baix a dalt i de dalt a baix, comunicació, augmentar i tornar a recuperar les territorials i les locals de l'Assemblea Nacional, ser transparents, canviar si cal els estatuts per posar-los a l'abast de que sigui l'Assemblea, sigui una entitat que no tingui burocràcia, que pugui funcionar perfectament, perquè és necessària per aconseguir això. I un cop aconseguit coordinar-nos amb les entitats civils, parlar amb els partits polítics per tal de que escoltin com van fer en el seu dia i que la independència és l'única solució. No tindrem un país just, no tindrem millor sanitat, no tindrem millor educació, no tindrem millor atenció a la dependència si no tenim la força d'un estat. Tot l'altre, mentrestant, serà trist i ho veiem cada dia, perquè l'espoli fiscal al qual estem sotmesos des de fa anys ens ho demostren. No solament això, no és que no hi inverteixin, és que fan a la contra, treballen a la contra perquè saben que el 17 vam estar a punt de derrocar-se, vam estar a punt d'aconseguir la independència. I ells ho saben, van ser els que s'ho van creure més que uns líders polítics del nostre partit, de que la independència era possible. I per tant, si recuperem la mobilització, si recuperem l'entusiasme, i per això me presento en aquest secretariat amb la il·lusió de recuperar aquesta força d'una assemblea dinàmica que treballi i que tingui la independència en el centre del debat. En aquest sentit, cal reforçar-la. I per reforçar-la és que posar els recursos de l'entitat fora de l'estat espanyol. És una proposta que vaig explicant i que faré en el seu dia si surt elegit, que l'Assemblea ha de tindre els seus recursos fora de l'estat espanyol. L'estat espanyol no és fiable. No podem estar pendents que un senyor apreti un botó a la hisenda espanyola i es bloquegi o es faci una investigació, etcètera, etcètera. Si volem tindre fortaleses, si volem tindre assessors, si volem tindre gent que ens treballi, necessitem una Assemblea Nacional forta i, en aquest sentit, per ser més forta que mai i intocable, ha d'estar fora, repeteixo, de l'estat espanyol. Ara crec que és el moment, he decidit presentar-me i espero comptar i us demano que si creieu que puc ser útil al vostre vot en el bloc nacional. Moltes gràcies. Vinga, el següent seria Carles Rojas. Sembla que sí que hi és, per aquí. Sí, perdona. Sí? Hi ha encara la Conxita Bosch i el Manzanares que han demanat... Val, els fem després perquè no sé si al final... Bueno, ja els farem tots, val? El que passa que alguns s'han incorporat més tard, llavors ara aquí ho tenim una mica... Pots parlar tu? Sí. Sí, sí. Sí, sí, jo seré molt més breu que tota la resta, vale? Us faré una presentació una mica més avorrida, més divertida, vale? L'avorrida és... Jo soc director financer d'una multinacional alemana, vale? Soc pare de 2 filles... I llavors, perquè les meves filles vegin la independència, crec que el moviment natural ha de ser militar a l'ANC. De fet, porto un any militant a l'ANC,
un any escaig, vale? I he vist doncs això, moviments una mica estranys i això, vale? I em volia presentar aquí al Baix Camp, a la capital del Baix Camp, perquè la meva dona és de Vandellòs. Vale? A mi em diuen Carlos. A Vandellòs, bueno, es diu Carlos. Bé, em presento. Jo soc de Barcelona, vale? Conec més d'un candidat. Per exemple, aquí conec a l'Eulàlia Arbada. Vale? Som amics i militants des de fa molts anys a un sindicat d'estudiants que es deia la FENEC. Vale? Jo vaig començar a participar en la vida, diguem-ne, entre cometes, política amb un sindicat d'estudiants que es deia la FENEC, vale? A la Universitat de Barcelona. Vaig ser membre del claustre i això, vale? I vaig estar doncs, bastant vinculat. I després, naturalment, doncs, vaig anar passant com a membre de la FENEC pel CIEMEN, i llavors, naturalment, al CIEMEN em va sorgir l'oportunitat de col·laborar a la Plataforma pel Dret a Decidir a través de la FENEC, i llavors vaig entrar a la Plataforma pel Dret a Decidir amb la Elisenda Romeu, el Pep Cruanyes i la Carme Forcadell, vale? I bueno, vam fer bastanta feina. En acabat, la Plataforma pel Dret a Decidir és el que es va transformar, entre cometes, en l'ANC. I, per tant, jo crec que després de la PDD, la meva dona em va dir: escolta, tens filles? Dedica't a les filles. Ara les meves filles són grans i ara ja m'hi puc tornar a dedicar una mica més a no és a fer política, sinó a fer país. I crec que per aconseguir la independència, l'ANC és una molt bona eina. De fet, porto 8 anys col·laborant activament amb la Caixa de Solidaritat. Actualment sóc el tresorer de la Caixa de Solidaritat amb la presidència del Pep Cruanyes. Si em pregunteu, sóc molt amic del Pep Cruanyes. Vale? Molt fàcil. I simplement jo només puc donar feina, vale? I feina efectiva, perquè crec que la Caixa de Solidaritat ha estat una bona eina per doncs, tallar una mica els efectes de la repressió de l'estat espanyol, i per tant em presento a l'ANC per seguir fent feina per Catalunya i pels països catalans. Evidentment, jo també estic d'acord que els països catalans són de salses a guardamar, i per tant s'ha de treballar doncs, de forma territorial i de forma centralitzada a través del Secretariat Nacional. I penso que el Secretariat Nacional només han de ser els braços del cor de l'ANC, que el cor són les territorials. Moltes gràcies. Bé, gràcies. Bueno, fem la Conxita Bosch, no? Està per aquí, també. Perdona, el Carles Rojas? Sí. Es presenta de Nacional o com...? Per Nacional, en principi. Nacional, sí, sí, encara que vingui d'aquí baix, és també Nacional. Sí. Val. Conxita Bosch, sí que està, no? Sí, sí. Sí, sí, estic des de primera hora. Moltes gràcies per l'organització d'aquest acte. Em dic Conxita Bosch. Actualment soc secretària nacional i em torno a presentar a la reelecció. Després us explicaré una miqueta per què he decidit tornar-me a presentar a la reelecció. Diré unes quantes coses només de la meva trajectòria, no moltes perquè per no avorrir. Soc sòcia de l'Assemblea des de la seva fundació i soc militant independentista i activista independentista de primera hora. Vol dir des de fa molts anys, des de quan encara els independentistes ens coneixíem tots. Durant tots aquests anys he treballat en molts aspectes de la lluita nacional, però fonamentalment m'he dedicat a la internacionalització de la causa per la independència de Catalunya. I també m'he dedicat a la solidaritat internacional. Això m'ha permès doncs, crear una xarxa de contactes a nivell de tot el món que ha fet possible doncs, que jo m'hagi pensat doncs, que seria bo tot aquest treball que jo he fet de posar-lo també a disposició de l'Assemblea. Soc presidenta de l'Associació Catalunya Còrsega, membre de l'executiva d'una federació d'entitats de la Mediterrània i pertanyo també a un grup internacional de suport a la independència de Nova Caledònia, entre altres. A nivell nacional, vaig formar part de la Comissió Internacional de les Consultes per la Independència, i també que va portar observadors internacionals, i també els hem portat doncs, el 9N i l'1 d'octubre. I
A nivell nacional també formo part, des de ja fa uns 25 anys, de la Comissió Independentista Fossar de les Moreres, que organitza l'acte de l'11 de setembre al matí i responsable de les delegacions internacionals que hi participen. Una vegada explicat això, una miqueta així grans trets, no perquè en molts anys són moltes les coses que hem fet. Per què he decidit repetir aquest mandat? Doncs jo diria només dos o tres punts. Un, continuar el treball en l'estratègia d'internacionalització del conflicte. Aquest any he treballat, durant aquest mandat, he treballat a la Comissió d'Incidència Internacional. Crec que la Comissió d'Incidència Internacional de l'Assemblea aquest mandat ha fet una molt bona feina. Ha denunciat la vulneració dels drets humans a Europa i a l'ONU. Ha fet una querella i denúncies per l'espionatge del Catalan Gate i ha difós a Europa i al món la causa catalana. Doncs per aquesta raó jo he pensat que era molt important poder tornar a continuar i tornar a treballar aquesta comissió internacional si és que els socis i les socis decideixen tornar-me a elegir. Un altre dels punts i reptes que crec que té l'Assemblea en aquests moments és tornar a crear les condicions d'un nou embat per fer efectiva la independència. En aquest moment no tenim full de ruta. Crec que el repte més important és tornar a articular una proposta, un full de ruta creïble, que sigui viable i combatiu i que ens permeti, doncs, que... Perquè la gent hi és i tots ens queixem que hi ha desmobilització, que hi ha desencís. Doncs, si hi ha un camí clar i creïble per a poder aconseguir la independència, la gent es tornarà a engrescar. Aquesta és una de les causes. Si no, la gent si ha de mobilitzar-se i no se sap per què, és molt difícil. I jo estic convençuda més que la independència només podrà ser unilateral. I finalment, un altre dels punts que jo penso importants també per aquest nou mandat seria implementar el Pacte Nacional de la Societat Civil per la Independència, que algun company meu ja n'ha parlat, i per tal de que puguem intercanviar propostes i organitzar accions a favor de la independència. Aquest pacte ha replegat moltíssimes entitats de la societat civil, més grans o més petites, de molta índole, i és molt important, doncs, poder implementar i treballar-lo. I finalment, només voldria dir una cosa a la qual jo em comprometo i que considero important per tots els secretaris nacionals. És molt important, a partir de l'experiència que jo he tingut aquest any, el treball regular, el treball continuat, el treball discret, honest i fidel a l'objectiu pel qual va ser creada l'Assemblea, que només altre que la independència de Catalunya. Ja està, moltes gràcies. Val, molt bé. En principi faltaria l'última persona, que és el Manel Manzanas. Està per aquí, no? Sí, doncs tu mateix. Has vist, no?, més o menys, que el fil? Pots seguir el fil? El temps que tinc, quan és? Dèiem 4 minuts com a molt, eh? D'acord. Gràcies per la convocatòria. Disculpeu el retard, però és que estava també amb un altre allà al Vallès i bueno, s'ha retardat una miqueta. Per tant, disculpeu. Bé, jo em dic Manuel Manzana, soc psicòleg per part de la Universitat de Barcelona, en clínica i també en organitzacions. Soc secretari nacional actual per la territorial d'Horta-Guinardó, de Barcelona, i he estat el coordinador de la Comissió de Gestió Econòmica i Administrativa de l'Assemblea i em presento aquesta vegada per al bloc nacional. Jo crec que l'Assemblea... bé, només tenim un objectiu, que és la independència de Catalunya. I això és un... Això és una responsabilitat, perquè hi ha moltes altres entitats que tenen altres prioritats. Nosaltres només tenim una, és la independència de Catalunya. Per tant, nosaltres el que hem de posar una altra vegada sobre la taula el concepte d'independència per Catalunya. D'acord? Els partits poden estar més o menys distrets, amb unes dinàmiques més o menys autonomistes. Jo, particularment, no vull una Catalunya millorada. Jo vull que Catalunya sigui un estat independent. I, per tant, nosaltres, que tenim aquest objectiu i aquest repte, tenim la responsabilitat de posar la independència una altra vegada sobre el taulell d'això. Hem de renovar el relat, segurament. Hem de renovar el relat i hem de construir tot un arquetip del que actualment, en el 2024, vol dir ser independent i com aconseguir-ho.
Nosaltres mateixos, o sigui, la independència nosaltres sols no la farem. No la farem, és evident. Però jo estic convençut que sense nosaltres tampoc es farà la independència. És a dir, som una entitat que té un lideratge sobre altres entitats i sobre i amb una població i amb, un, i amb uns associats, uns militants, diríem, molt entestats en fer-ho. Per tant, nosaltres ens hem d'empoderar, ens hem de creure que som una entitat capacitat en fer-ho, amb capacitat per mobilitzar, amb capacitat per generar unes noves dinàmiques que els partits es vegin una mica atrapats en aquest dilema, o tiren cap a la independència o comencen a perdre, diríem, suport popular. I això, que un partit polític és una entitat que el que vol és, bàsicament, diguem sincers, el que vol és tenir poder, el que vol és governar, s'han de veure que realment la mobilització popular apreta cap aquí i que no poden tenir distraccions. Per tant, nosaltres ens hem d'encarregar d'una mobilització amb objectius, una mobilització amb reptes concrets. Segurament no molts, no, però molt concrets i instar a, des de nacional, a sectorials, a territorials, que tots anem cap a aquesta direcció. I aleshores, amb el diàleg amb els partits i amb el diàleg amb les altres entitats independentistes o sobiranistes, establir tots aquests elements per anar conjuntament per aquest camí. Hem de recuperar aquest camí cap a la independència. I nosaltres som un actor molt important. Tenim ara mateix una... Bueno, hem d'anar amb atenció, perquè ja hem vist que ara mateix l'assemblea pot ser instrumentalitzada per algun dels partits polítics. Hem d'anar molt atenció amb això. Hem d'anar molt atenció perquè, si no... som capaços de ser dels partits polítics, perdrem llibertat de pensament, la llibertat d'acció per fer totes aquelles iniciatives i aquests projectes que nosaltres ens proposem. Anar en compte perquè bueno, es veu que ens volen domesticats i nosaltres hem de fer el contrari. Només hi haurà independència si hi ha un cert conflicte. I nosaltres hem d'estar disposats a generar aquest conflicte. Tot des que penso que el problema està a Madrid. Sí, el problema està a Madrid. Però la solució està aquí a Catalunya. I si des d'aquí a Catalunya no es prenen les decisions, hem de reconèixer que aquí a Catalunya també tenim un problema. I per tant, la independència, com s'ha dit abans, jo penso que ens agradaria que fos de moltes maneres. Però serà unilateral o no serà. Perquè l'estat espanyol està clar que no se vindrà a optar una segregació del seu territori. Tant serà de manera unilateral. Per tant, des d'aquí, des de Catalunya. Nosaltres hem de ser un agent en acció, un agent mobilitzador. Per tant, que des d'aquí, de Catalunya, tant des de les institucions partits polítics com des de les organitzacions civils, com des de les com ha comentat la Conxita, des dels estaments internacionals, tot això pugui tirar endavant per fer-ho possible i perquè arribi quan abans millor. Perquè jo, la veritat, no sé vosaltres, però jo la veritat és que tinc bastant pressa. Tinc bastanta pressa perquè el país ens està desfent a nivell de llengua, a nivell de territori, a nivell de pagesia, a nivell d'infraestructures. La veritat és que estem perdent bous i esquelles pel camí. Per tant, bueno, jo ja us dic que em presento pel Govern Nacional i si ho considereu, pues, compteu amb mi per aquest debat que esperem que pugui ser el definitiu. Moltes gràcies i si hi ha alguna pregunta, pues, encantat de respondre. Val, molt bé, hem acabat la primera ronda. Val, suposo que, perquè m'imagino que no hi ha ningú més de nacional per aquí enganxat. Val? Llavors, per fer-ho més àgil, a partir d'ara, que ja heu fet tots la presentació, faig una sèrie de preguntes, fem la ronda als candidats d'R4 i després la resta dels que esteu connectats telemàticament, si voleu afegir altres comentaris, el que vulgueu, més o menys sobre les qüestions que anem debatent a partir d'ara. Val?
Una mica una de les preguntes era bueno, pensar, ja sabem, l'ANC, l'objectiu bàsic és, evidentment, aconseguir la independència. Això és fàcil de dir, però el problema és saber com, no? El com, de quina manera, què s'hauria de potenciar, què ha de fer l'ANC per aconseguir avançar en aquest objectiu, no? Una mica això seria, si us voleu comentar aquest aspecte, un altre aspecte, si voleu parlar més de l'organització interna de l'ANC, respecte, per exemple, a la relació entre Barcelona i les territorials, o concretament amb R4, si creieu que hauria de millorar alguna cosa, si ja va bé com està, etc. No? Si voleu comentar per aquí també, o com s'han d'agilitzar, agilitar les diferents assemblees locals, moltes de les quals s'han apagat, com es poden revifar d'alguna manera, si teniu alguna idea al respecte, doncs estaria bé també que ho poguéssiu comentar, val? Una mica, per tant, i això que deia, si també podeu apuntar algun aspecte de tocant a possibles estratègies per implementar dins l'ANC per poder aconseguir avançar en la lluita per la independència. Comencem també, fem el mateix ordre que abans, comencem per l'Agustí. A veure, aquí jo crec que una de les coses més importants que hi ha de cara a l'Assemblea serà el resultat de les eleccions de diumenge. No serà el mateix tinguer un govern independentista que un govern unionista. Si tenim un govern unionista, doncs bé, la repressió que s'està duent ara es multiplicarà. I llavors l'esforç que haurem de fer naltros serà horrible també i mos matxacaran per tot arreu. En canvi, si tenim un govern que es pugui formar, un govern independentista, llavors sí que els podrem pressionar més, tindrem més llibertat i sobretot, ara jo crec que una de les coses més importants que hem de lluitar és per la llengua. Últimament, la repressió ha sigut brutal en tots els aspectes, amb la llengua. Recordem que hi ha un 35%, segons les estadístiques només, un 35% dels catalans que estem parlant el català. I això tant al carrer com a les escoles, sobretot, hem arribat al punt que molts mestres, per comoditat, tant per ells com pels alumnes, estan fent les classes en castellà. Hi ha molts col·legis i instituts que estan fent les classes en castellà. Això jo crec que s'ha d'acabar. Aquí hem d'unir esforços entre tots i poder lluitar amb això. No es pot continuar, perquè si no, al final, amb uns anys, el català arribarà a perdre. Tenim aquesta gran invasió d'immigrants. Ara mateix hi ha 2.500 jovenets aquests que els tenen a Canàries que estan destinats a venir a Catalunya. Tot això és per desestabilitzar. No hi ha solament la política catalana, sinó l'idioma català, sobretot que ho volen acabar. Vull dir, és que estem en temps més baixos que no havíem estat amb la dictadura, eh? Vull dir, és un problema greu. I sobretot l'Assemblea s'hi ha d'involucrar i s'hi està involucrant. Recordem ara aquí a Reus, s'està fent el del correllengües, que s'està lluitant. Però necessitem la força també de les institucions i aquestes institucions, doncs, variarà molt si tenim, ja dic, un govern autonomista o un govern independentista. Una altra cosa que valdria la pena de remarcar és la part econòmica. Recordem, Catalunya envia cada dia, que això molta gent, 60 milions d'euros. Diàriament Catalunya està enviant 60 milions d'euros a Madrid. D'aquests 60 milions m'ho se'n prometen entre un 30 o un 40%. M'ho se'ls prometen que tornaran.
a la pràctica no arriba un 25%. D'aquests 60 milions n'arriben a tornar entre 12 i 14 cada dia. El reste, això és el que diem l'espoli fiscal. Si això no ho podem millorar, estem totalment venuts. És la comunitat autònoma més rica que guanya més diners i la més pobra. Recordem que per poder arribar als serveis bàsics i essencials ens hem d'endeutar. Catalunya se té que endeutar perquè amb els diners que rep a l'Estat no li arriben per res. S'ha d'endeutar contínuament. Toni, passant el micro. Jo abans em sembla que no m'hi he expressat bé, intentaré matitzar una cosa que empalma amb això. La llista cívica, que em sembla que l'he criticat malament o l'he comentat malament, jo crec que era un tema molt atractiu. Per què? Per tot el que hem fet els partits, no? Vull dir, sembla que els partits han lluitat contra la independència, llavors el crear una llista cívica era atractiu. El que per moltes raons em sembla que hem deixat de fer altres coses. Jo he muntat i he ajudat a cremar molts reis, o almenys uns quants, bastants, però a muntar-los i després fotre'ls i foc. Ara fa un any que no en cremo cap. Jo un dia a les Rambles de Barcelona, perquè va venir el senyor Sánchez, li vam muntar un pitote que després ni la Guàrdia Urbana s'aclaria per obrir el tràfic. Ara ve el senyor Sánchez, se'n va a Port Aventura amb la dona, se'n va a la Fèria d'Abril, i van, l'hem deixat, o sigui, Europa això ho veu. I llavors cada vegada ens serà més difícil. Si no sortim al carrer, si no ens queixem contínuament, cada vegada ens serà més difícil, penso jo, convèncer Europa de que Catalunya té un problema. El problema ja s'ha dit, o sigui, i suposo que es tornarà a dir-ho dels milions i etcètera, etcètera, però ho hem de fer evident. I crec que la manera de fer-ho evident és tornar a penjar estelades. Clar, ja estem cansats i cremats, però és que no hi ha volta de fulla. O persistim, o al final sembla, de vegades a mi em sembla, que allò que ens han acusat de que fem performance, ens ho hem cregut i ens pensem que no tenen cap valor. Ostres, clar que en tenen. O sigui, jo aquí he estat per darrere d'escenaris de l'ANC i he vist 60, 80 periodistes internacionals. Llavors, clar que tenen les performances de transcendència. Hem sortit a tots els mitjans gràcies a coses d'aquestes. I llavors, crec que hem d'intentar tornar-hi. Com? Pues picant pedra, fent actes, fent campanyes, tornar a començar o recomençar d'allà on estàvem. Organització. Organitzar un moviment independentista, jo crec que el principal és que el moviment es mogui. Ja la trobarem, l'organització, o ja la millorarem. Ja en tenim una que altres anys i altres èpoques ha funcionat, més o menys, però ha funcionat. Doncs pot tornar a funcionar, però si no ens movem, o sigui, per estar sentats al sofà de casa, no necessitem cap organització, penso jo, vaja, no sé. Francesc? A veure, intentarem ser breus. A veure, jo no voldria que semblés que renego de res del que he viscut a l'ANC. Ja estic des del primer dia, però jo crec que hi ha un grapat de coses a millorar i no dic que tothom... Mira, des del moment que és una entitat, que ara m'ho van explicar i em va agradar molt el clar que m'ho van dir, diu, no esperis ni les dietes de quilòmetres. I vaig dir, ah, doncs, aquesta entitat m'agrada, no? Perquè crec que el voluntariat ja és un primer element de dignitat. I algú l'ha perdut la dignitat quan ha fet
de la seva professió, aquell càrrec polític, i qui té el cul llogat ja ho sabeu què passa, no? Però jo el que volia era una mica incidir en que les performances, les manifestacions, les samarretes acolorides, les tinc totes, no vull que sembla jo que ho critico, però crec que estem en un moment que hem de valorar si cal renovar l'estratègia i el missatge. I ens ho hem de plantejar, i sense en absolut renegar del que s'ha fet fins ara. I em sap greu dir-ho en aquesta contundència. Però hem de buscar noves fórmules d'arribar a la gent, d'engrescar-la. El Toni diu claríssimament que tornaríem a trobar gent amb cremar retrats. Però si despleguem tots els nostres esforços, i també n'he participat, que ja sé que no volies dir això, en aquest apartat i després, el que dèiem, els nostres representants polítics, aquí pacten a l'Ajuntament, aquí pacten a la Diputació, aquí pacten al Consell Comarcal. Aquells que els havíem tingut davant, abrandats, com tots sabeu, hi ha unes col·leccions de vídeos espectaculars. Si un, per exemple, diu, no puc dormir, vull dir... Hi ha un seguit que podríeu passar tota la nit en discursos abrandats pre-2017. I el desgast que hi ha sigut... La gent del carrer, la gent que estava a les urnes, la gent que no es perdia cap manifestació i s'ha comprat totes les samarretes. Potser ara, en aquest nou secretariat nacional, on he vist persones potents, algunes les hem sentit aquí, i altres molt més conegudes també opten en aquest secretariat nacional, tocarà veure quina és l'estratègia. Jo, per mi, s'hauria d'actualitzar. Ja no vull dir renovar. Però el discurs i l'estratègia haurien d'evolucionar, perquè on estem no és on estàvem el 2012. Aquí sí que engrano amb el que em sembla que ha comentat el Lluís. La llengua amenaçada com mai, i llengua va de bracet de la cultura catalana. No ens guanyaran per les armes, ens guanyaran per substitució, si voleu. I a vegades sense maldat, només pel fet que una colla d'independentistes ratllem la seixantena, la setantena, la vuitantena. No farem broma de la mitja d'edat d'esta sala, perquè jo ja estic tan acostumat a molts llocs on estic a raonar on tenim els joves ganxets, que me'ls estimo i en conec un munt, i els pelacanyes de Tarragona i els de la Ribera. Doncs alguna cosa ha passat. Alguna cosa no hem fet prou bé si hem perdut en aquesta gent i hem de ser autocrítics. Hi ha un nou secretariat nacional, anem a veure què en traiem. Pot ser un dels missatges clars per adreçar-nos a la gent ha de ser molt més contundent el de l'espoli fiscal, perquè sovint trobo escrit dèficit fiscal. Ja m'agrada la paraula, he treballat a les finances i la tècnica seria dèficit, però el que fan en nosaltres des de multitud d'anys és espoliar-nos. I que ja poden sortir, no és que no vull anomenar-los, que farem un pacte a mida, que farem, com li va dir a l'aragonès, un pacte, tenia un nom el pacte que havíem de crear. I este missatge només és que sembla ser que només que cedissin una mica del tracte que tenen amb el País Basc, se trenca l'estructura de l'Estat. Per tant, no esperem res d'aquí. Aquí tornem a dir, l'única manera, ho hem d'explicar als nostres amics, als nostres parents, als nostres fills, que l'única manera de subsistir és amb la República Catalana, amb la independència. Vull dir, no hi ha altra manera, no és un caprici de som els millors de la península Ibèrica, sinó que això, aquest missatge ha de calar, i no pot calar només amb la magnificència de la República, no. Cultura. Què fem per la cultura? Nosaltres ja podem manifestar-nos. Si després no hi ha una inspecció d'educació que comprova que les classes són en català, i altres ja podem omplir carrers en cartells, el català, única llengua oficial. Però si no hi ha una llei que diu que aquí no pot treballar ningú, aquí sona, estamos agafa com una mica de vergonyeta, no? De dir-ho, doncs és l'única manera de subsistir. I en l'espoli, ja no us dic, tots els intents derivats d'això acaben en una declaració d'intencions. I els nostres polítics, claríssimament, ne són conscients perquè ho pateixen els seus pressupostos. I com molt bé si segur Lluís, això ja és kafkià, que ens hagin d'endeutar perquè només ens han tornat una petita part del que han pagat. Doncs això portem ni un any, ni dos, ni tres.
Portem una multitud, i primer es va publicar, encara ho van deixar de publicar perquè s'avergonyien, i ara més o menys ja comencem a tindre gent independentista que ens ajuda a calcular-ho. Per tant, ja dic, a la meva manera, i baixant més avall, i és lo, acabo en això, és, hem de tornar a analitzar qui som, quin temps disposem, qui teníem a les assemblees de base que ja no hi són, en qui podríem engrescar que no hi era. Hem d'analitzar cada assemblea de base, inclús, em sembla que ho vaig posar de pressa i corrents a la inscripció que vaig fer. Seria molt bo destinar un temps a contactar amb aquelles assemblees de base que han desaparegut, buscar qui era l'interlocutor, veure com el tornem a engrescar. Perquè si van existir i van estar vives, és perquè hi havia persones, a vegades en pobles de 3, 4, 5 persones. Vull dir, i ara, com em sembla que ha comentat el Jordi, moltes ja són concentracions comarcals. Vull dir, jo em sembla que en un full un dia em vaig apuntar quan vam parlar del secretariat i vaig dir, a veure quantes assemblees territorials, allò per buscar els avals que me van ajudar, que no seria el mecanisme. I vaig dir, Déu-n'hi-do, igual a la regió 4, igual hi havia 40 o 50 assemblees, ho dic bé, tu què... bueno, quan ho vaig comentar els que m'havien engrescat, dic, algun en trobarem. Diu, ai, Francesc, surten a la plana informàtica, però aquesta, ja no hi ha, ja són mortes. Dic, ostres, doncs potser hem d'analitzar-ho. Es van fusionar. Molt bé. No, ja, millor si és així, me tranquil·litzes, no? Però sortien amb el seu nom, el formulari que havies de buscar a l'aval. No res, en definitiva, crec que hem de ser una mica autocrítics, no començar de zero, però sí valorar discurs i estratègia. Val, Jordi? Bé, jo volia comentar el tema de la mobilització, que és importantíssima, però que hi ha diferents tipus de mobilització i potser el que caldria és que l'Assemblea sapigués manejar millor la qüestió de la mobilització, perquè, per exemple, hi ha mobilitzacions que són de caràcter, diríem, propagandístic, per donar a conèixer certes coses, no? O sigui, per donar a conèixer la voluntat de la independència de Catalunya, doncs les manifestacions de l'11 de setembre amb samarretes, amb la via catalana, amb aquestes coses, ha sigut propagandísticament fabulós per generar adhesió al moviment. Però, clar, en propagandística no n'hi ha prou. Després hi ha un altre tipus de mobilitzacions que són de denúncia, que clar, de denúncia de coses, no? Però, esclar, dintre de les de denúncia n'hi ha que són reactives, com, per exemple, després de l'1 d'octubre i del 27 d'octubre del 17, quan hi ha ve la repressió, llavors les mobilitzacions són reacció a la repressió i de denúncia de la repressió, no? Però és clar, denunciant la repressió, si només la denuncies no arribes enlloc més. Això ho has de encavalcar amb un altre objectiu paral·lel o derivat, no? En canvi, hi ha altres mobilitzacions de denúncia que sí que són importants, que són amb finalitat concreta, no? Denuncio això per recolzar una altra mobilització que seria la tercera pota, o sigui, si he dit propagandística, denúncia, doncs n'hi ha una altra de confrontació i de ja marcar idees de, o sigui, de cara a fer efectiva la República Catalana. I de fer efectiva la República Catalana i de conduir cap al control del territori. Que això és progressiu, però primer pots bé, llavors, clar, si tu planteges una denúncia de confrontació, per exemple, a la justícia espanyola, i manifestacions com havíem fet, no cal que siguin tan grosses com l'11 de setembre, però amb
amb una quarta part o menys, fins i tot, no sé quan, quina quantitat, doncs envoltar el Palau de Justícia. Però una massa de gent, una mica el que va passar a Economia, el famós 20 de setembre. Era el 20 de setembre, oi que sí? Bé, doncs allò és una mobilització de confrontació. Però, clar, allò no només havia de ser de denúncia d'allò, sinó ja de demanar un altre pas, o sigui, de fer que marxin o ja... Llavors, clar, aquí hi hauria d'haver una clara coordinació del que és el moviment d'alliberament nacional. I el moviment d'alliberament nacional, a tot arreu del món, té diverses potes. Doncs una pota són els partits polítics, una altra pota són organismes com l'ANC, o Òmnium, que és més cultural, o més de... Bé, o un altre organisme que tenim, que és molt important, que és el Consell de la República. Que jo penso que el Consell de la República, des de l'ANC, es va ajudar a generar els consells locals, no?, al principi, però després ja no se n'ha parlat, no s'ha reforçat, o sigui, si ha sigut, però no així, no? Sense anar a totes. Jo penso que el Consell de la República és fonamental, perquè és l'embrió de la institucionalitat de la República Catalana. I hi ha gent que critica coses perquè si no m'agrada aquest senyor que hi ha aquí davant, o si no m'agrada l'estructura que té, o el que sigui. Però com a organisme, el necessitem. Per tant, si ara és així o és aixà, però l'organisme el necessitem. I han de jugar tots els actors aquests, no? L'ANC, els partits, Consell de la República, etc. I anar jugant amb tot això. Ara, des d'aquí es fa això, des d'allà es fa allò altre, etc etc. I l'AMI, no me la deixes. I l'AMI, perdona. Sí. També me l'havia deixat, i per mi és una eina essencial. Clar. Llavors, clar, o sigui, això és fonamental. Saber controlar i saber cada cosa per què la fas. Perquè de vegades es fan coses, però falta un objectiu, una línia que vagi, això ho faig perquè després passarà això altre i després allò altre, i això donarà suport a això, que després reforçarà l'altre que ja he fet, i anar fent tot això. Llavors, l'altra qüestió que s'ha dit per aquí és el tema de les eleccions de demà passat. Penso que són un pas fonamental amb tota la situació que ja heu parlat tots vosaltres, de la situació que estem patint a tots nivells. Doncs és molt important que d'aquestes eleccions en surti un moviment independentista més fort. Uns partits, que són els que necessitem, perquè sense els partits allò no farem res, sense la gent tampoc farem res, o sigui, ho necessitem tot. I si ara no surten uns partits independentistes reforçats electoralment, doncs hem d'esperar 4 anys més perquè els altres, doncs, no d'això. Llavors, ja tot el que poguéssim fer fins ara queda tot més o menys parat, o s'ha de fer d'una altra manera molt més difícil. Llavors, molt important, aquestes eleccions, que tots els independentistes votin, tots, perquè no diguin, bueno, és que ja n'estic cansat de que facin això. No. Llavors, una altra qüestió. Penso que l'espurna que podem tenir i que hem d'aprofitar és el retorn del president destituït a l'any 17. Penso que el retorn, o sigui, jo no m'imagino una ANC de braços plegats el dia que torni el president Puigdemont. Jo això no m'ho imagino. O sigui, la situació
de la tornada, pot ser que hi hagi alguna detenció, pot ser que hi hagi... Això, nosaltres, com a ANC, que volem remobilitzar el poble, ho hem d'instrumentalitzar per generar una guspira, com potser, no sé si com Arenys de Munt, no ho sé, però una guspira, no sé de quina dimensió, però que això sigui ja el punt de partida de la represa del fil. O sigui, d'alguna manera està estroncada la declaració d'independència del 27 de juny, d'octubre, o sigui, 1 d'octubre, 27 d'octubre, diàspora i empresonats, exiliats, passen aquests anys així de pèrdua una mica del fil, però i ara és tanquem el cercle i continuem. Jo penso que aquesta hauria de ser almenys jo, és la meva aspiració, és que aquests propers anys del secretariat, del nou secretariat, han de ser els d'anar directes i aprofitar-les totes per anar ja tancant cap a la independència. Llavors, un altre punt que volia esmentar... Sí, molt breu, molt breu. Ja està, només és molt breu. El tema de l'ANC, Assemblea Nacional Catalana. Penso que aquest nom o canviem l'ANC o hem de canviar el nom. Perquè, en tot cas, hauria de ser Assemblea Nacional Catalana del Principat de Catalunya. Però si és Assemblea Nacional Catalana, hauria de ser dels Països Catalans. I això ja s'ha dit per aquí, el Joan Marc Passada ho ha dit, altra gent també ho ha dit. Llavors penso que sí, que seria important de fer que ANC fos el moviment de tots els Països Catalans i mirar de quina manera doncs, l'Assemblea Sobiranista de Mallorca i la... del País Valencià hi ha ara no em surt el nom, el dret decidim, em sembla, no? Decidim, em sembla que és, sí. Sí, decidim. Doncs, que mirin la manera d'articular-ho, però que sigui, jo penso, amb un mateix nom, que ha de ser Assemblea Nacional Catalana, perquè Catalunya és tots els Països Catalans. I llavors, perquè aquí és el Principat, però el País Valencià és Catalunya i Mallorca i les Illes és Catalunya, vull dir, des de tota la vida. Queda clar. Val. Passa que se'ns ha menjat bastant el temps. Només aprofito per donar la benvinguda al Jordi Passarrodona, si és que s'ha quedat encara, perquè s'ha incorporat més tard. El Víctor Gutiérrez també està per aquí al final, no? No sé si encara hi és. Sí, no et sentim, Jordi? No et sentim. Ah. Val, ara potser sí. A veure, si ara voleu afegir, perquè ja hem acabat també la ronda, si voleu afegir algun comentari arran del que ja s'ha comentat i heu sentit, també m'agradaria, abans que això, saber si hi ha alguna pregunta del públic. Algú vol fer una pregunta directa? Que sigui pregunta directa, breu, però... Sí. A veure, sentim l'audiència que faci alguna pregunta directa i llavors contesteu tant, o sigui, adreçat tant als de candidats de R4 com als candidats per Nacional, val? Jo només voldria dir que el nou secretariat nacional, no sé si ahir et vaig sentir jo, Passarrodona, ahir et vaig sentir quan parlaves de Sabadell i vas parlar de que els càrrecs a l'ANC seran, diguéssim, en funció del compromís. És a dir, els càrrecs més elevats és més compromís. I això em va agradar molt. Vull dir, realment, crec que el nou secretariat ha d'anar per aquí. És a dir, el compromís dels secretaris nacionals i del
del Secretariat Nacional, vull dir, està fet de gent, vull dir, compromesa. És a dir, i els càrrecs es donen en funció del compromís. Això ho vas dir tu i jo, vull dir, ja que has vingut, ho voldria reafirmar perquè em va agradar. I voldria una petita proposta, a veure què us sembla, és a dir, donar al Secretariat Nacional 100 dies, 100 dies des de que es constitueixi, 100 dies, diguéssim, perquè féssiu autocrítica, perquè tots parleu del que hem fet, del que hem deixat de fer, per fer una autocrítica, féssiu autocrítica del que hem fet fins a ara i féssiu un nou full de ruta. Féssiu un nou full de ruta a 5 anys, per exemple, que és el que va anar des de l'any 12 a l'any 17. De l'any 12 a l'any 17, diguéssim, en 5 anys es va fer el que es va fer. Per tant, aquest seria una mica... Què et sembla? Vull dir, ja que et vaig veure ahir i em vas dir això, i vas parlar també de que aquests càrrecs, diguéssim, de responsabilitat, han de treballar d'una manera... hauran de treballar d'una manera, diguéssim, no a la llum pública. Vull dir, perquè hi haurà coses que no es poden fer i, per tant, també ho vas dir tu i crec que és important. Val, com a interpel·lat, contestes després, Jordi. Passem a l'altra pregunta que hi havia. Si pot ser, preguntes breus, més que comentaris. Bé, jo només volia fer... A part d'una pregunta, també una constatació als quatre membres de Regió 4. I era molt bé que voleu refundar, refer totes les assemblees territorials que ara no existeixen. Però em sembla que el primer que s'ha de fer és mimar les petites que encara existeixen. Això me sembla que una visita... Aquests que són o som resilients, perquè jo soc de la Canonja i ens mantenim quatre i som del començament, me sembla que se'ls ha de mimar una miqueta més amb aquests. Els altres hi eren i potser tornaran, però primer els que encara hi són. Només això. Alguna pregunta més, Sibia? No? Ja està. Val, doncs ara, a veure, com a primer interpel·lat, el Jordi Passarrodona, si vols contestar el comentari que t'han fet. Sí, bon vespre, em sentiu bé? Sí, sí. Sí? Bé, moltes gràcies a Reus per aquest acte i gràcies també per acollir-nos a través de la via Zoom. Després també us tinc de dir que hi ha dos candidats més al Secretariat Nacional que estan aquí en espera, per també presentar-vos i presentar-se una mica aquí a les comarques tarragonines. Però bé, amb la interpel·lació que m'heu fet, evidentment els graus de compromís, i jo hi poso molt èmfasi amb el grau de compromís per una raó, perquè està claríssim que sense desobediència no hi haurà independència. Aquesta desobediència comportarà que hi haurà gent que patirà moltíssim i segurament els caps, que la gent que estigui més significada o que és més visible dintre d'assemblea, patiran força si tornem a aconseguir aquest embat que tornem a tornar a iniciar. La repressió ni molt menys s'ha acabat. Per tant, aquí és on anava amb el grau de compromís, que és importantíssim. Però, a més, també és època de transversalitat absoluta, o sigui, hem d'anar d'extrem a extrem, a l'ampli ventall que té el moviment d'alliberament nacional català és amplíssim i hem de comptar amb tots. I després també hem de comptar moltíssim amb revitalitzar les assemblees de base. M'ha agradat molt escoltar-vos aquí, lo animats que esteu, la gent d'aquí de les comarques de Reus, de Tarragona, en intentar revitalitzar totes aquestes assemblees. Les assemblees de base són l'eina primordial per tornar a revitalitzar l'assemblea. Per tant, escoltar-nos molt. Hem de fer molt territori i escoltar les persones i que les propostes surtin precisament des de baix cap dalt. O sigui, que hem de girar una mica tot això. Després també és època de lideratges compartits. Això va lligat amb el que deia del grau de compromís. Un lideratge compartit implica
que els nostres donem una imatge molt coherent de molta coordinació entre molta gent, però també, al contrari, els despistem moltíssim. Quan veuen molta gent, no saben a per qui anar. Per tant, també això ens protegeix moltíssim. Després, també, la desobediència civil, insisteixo, serà primordial. Accions de resistència pacífica no violenta, que som els campions mundials amb la no violència, però que hauran de tenir certa contundència. Ja no és el llirisme ni aquelles manifestacions de colors que també he sentit aquí, sinó que haurem de ser contundents en aquest nou embat. I aquí, fixeu-vos si el grau de compromís està implícit, que hi haurà la gent que estarà més en primera fila, que seran segurament els que rebran. Aquesta gent hem de saber qui són i per què hi volen ser. Però després hi ha moltes altres coses que es pot fer amb també amb igual compromís, però potser sense tinguer de rebre una repressió a canvi. Per tant, logística, preparació de les accions, etc etc. Tot això és absolutament necessari. Jo, per resumir-ho tot, dic que l'Assemblea és de tots i de totes. Per tant, escoltem-nos i és absolutament necessari que tothom hi capiguem dintre d'Assemblea. Per acabar del tot, m'ha encantat lo dels 100 dies de marge de confiança, els 100 dies per analitzar com funciona aquest nou secretariat nacional i que no es vagi convertint en una cúpula semblant als partits polítics, una cúpula piramidal, sinó una cúpula territorial i que nosaltres, la gent que estiguem a Nacional, si ens doneu la confiança, siguem els gestors del que dieu al territori, com històricament havia sigut. Per tant, veure tants candidats que s'han presentat en aquestes eleccions d'Assemblea em dona força i us tinc de dir visca l'Assemblea, visca els Països Catalans i visca la Terra Lliure. Fins a l'alliberament nacional ho aconseguirem independència. Gràcies, a Reus i Tarragona. Val, el Víctor Gutiérrez, que també s'ha incorporat més tard, si vol afegir algun comentari arran del que has sentit fins ara, però has d'obrir l'àudio. Víctor Gutiérrez, no, està congelat. Falta algú que vulgui parlar, que encara no hagi parlat? No, ara sí, Víctor Gutiérrez s'està connectant. Sí, val. Hola, molt bona tarda, companys i companyes de Reus, del Baix Camp i, bueno, i les comarques tarragonines. En primer lloc, moltíssimes gràcies per deixar-nos parlar i expressar-nos. Bé, jo em presento, jo sóc en Víctor Gutiérrez, tinc 38 anys, graduat en turisme, treballo a la Universitat Autònoma, a la Facultat de Turisme, i bueno, m'he presentat al secretariat de l'Assemblea bàsicament perquè jo porto des dels inicis treballant. Estic en el grup local de Terrassa, he treballat també en el secretariat com a membre, i bueno, doncs, he volgut doncs, participar perquè crec que és important que l'ANC sigui revitalitzada des de la base, treballar pel tot el territori. Us he estat escoltant envers el tema de com col·laborar i participar entre totes les assemblees, evidentment és importantíssim, i lluitar per la màxima transparència de l'entitat. És a dir, que ens puguem assabentar de totes les sectorials de l'assemblea, com estan treballant, què volen i com ens volen apropar els missatges, i que llavors no només això, sinó que puguem tenir dret a més participació en consultes obertes a això. He escoltat una pregunta sobre el tema dels 100 dies de mandat. Això em sembla fantàstic perquè no s'ha fet mai una reprovació de si X persones del secretariat estan incomplint o no funciona bé la cosa. Escolta'm, doncs una reprovació i canviem una mica, no? És que és important. I llavors una de les coses que jo m'he volgut presentar ha sigut per el tema de l'ANGI, que crec que el sectorial jove s'ha de treballar molt i tenim moltes eines. A més, un clar exemple és que hi ha 4 candidats joves i un d'ells ha estat el Josep aquí amb nosaltres a Terrassa, que és des d'on ens trobem, en Jordi, en Lluís i jo, i bàsicament això, no? Jo em poso a la vostra disposició perquè em pregunteu via web, ja us he respost algunes preguntes i realment, doncs això, hem de fer pinya i celebro que estigueu aquí a Reus una tarda d'un divendres, inici de cap de setmana, i res més, no m'allargo més, gràcies de veritat, i estem en contacte. Ara a veure si el Lluís us explica també el seu programa. Molt bé, doncs gràcies. A veure, em sembla que ja la cosa està bastant... Han sentit totes les veus... Jo volia respondre també, no sé si em pugueu fer una veu, volia respondre també a aquestes preguntes. Sí, perquè, bueno...
Val, que sigui breu, però... Disculpeu, disculpeu, el company Lluís Sobrevia, que també és candidat a secretaria nacional, és que està al Zoom i li surt com aquesta llista d'espera. Si el podeu acceptar perquè us pugui explicar una mica també el seu programa. Qui és, perdona? Lluís Sobrevia. Val. És que aquest ha vingut més tard. Val. Escolteu, no, jo, davant aquestes dues preguntes, la veritat és que van molt lligades, no? Què pot fer l'ANC per contribuir a la independència i l'activació de les territorials? Jo penso que l'ANC és una sola cosa, és nacional i territorial. Vull dir que és una sola cosa i, per tant, primer ens hem de creure, llavors aquí s'hem de creure, que nosaltres som un agent actiu que portarà cap a la independència. Ens hem de creure, ens hem d'empoderar també nosaltres, no? I hem de generar una sèrie hem de renovar aquest relat. Jo penso que estic d'acord en que hem d'actualitzar aquesta estratègia, aquest relat, a l'any 2024, i hem de generar una sèrie d'accions molt concretes, que unes poden ser més simbòliques i altres poden ser més efectives, estem d'acord, però hem de generar accions que tinguin un resultat. Hem de tenir un objectiu, hem de tenir una finalitat. Per què? L'ANC, vull dir, el desànim i la desmotivació, jo penso que no ha estat per l'ANC. L'ANC hem estat, ho diem sempre, i en els pitjors moments hem estat capaços d'ajuntar, diríem, amb un acte de demostració de força, 11 de setembre, centenars i centenars de milers de persones. El desànim s'ha vingut perquè allò que nosaltres hem lluitat, hem treballat i hem demanat, altres no ho han acabat de fer. I aquest desànim per no acomplir resultats i no veure resultats de la nostra acció és el que ha portat el desànim. Per tant, hem de provocar a les sectorials i des del territori una sèrie d'accions molt concretes que tinguin resultats molt concrets i mesurables. Jo penso que això donarà energia també a les territorials, donarà una feina molt concreta i, a més, es veurà una cohesió a tot el territori i tota la unitat del que és l'Assemblea Nacional. Jo penso que hem de tenir feina i hem de tenir feina molt concreta, i la Secretaria Nacional ha de concretar quines són aquelles accions que realment volem posar a la carn a la graella. Hi haurà altres que seran més simbòliques, però sobretot les que tinguin una efectivitat i una eficiència mesurable. I aquests 10 dies ens sembla molt bé. Això és el que constatarà, que realment anem aconseguint resultats. I això és el que a tots ens donarà energia, força, i farà venir o retornar aquella gent que ja no està tan animada als nostres territoris. Val. A veure, com deia abans, és que se'ns ha menjat el temps. Vull dir, seríem aquí debatent fins demà o demà passat i, per tant, a veure, únicament afegir l'única persona que no li hem sentit la veu encara, el Josep Guia, es deia? Josep Sobrevia. Val, si està Sobrevia. Val, està per aquí, doncs? O ha marxat? Sí, estic aquí. Ah, val. Doncs sentim l'última paraula, tens els últims minuts de glòria, digues el que vulguis i tal, a partir del que tal. I tanquem aquí, perquè ho sentim molt, però és que més temps ja no podem. Vinga. Soc Lluís Sobrevia, soc arquitecte, treballo a l'Ajuntament de Barcelona i la meva territorial d'inscripció és la territorial de Terrassa. Soc soci des de l'inici de l'Assemblea. I ara ja fa uns quants anys que treballo en el secretariat de Terrassa. També he estat en el secretariat nacional. Per mi, la clau està en que l'Assemblea passi a l'ofensiva. És a dir, crec que hem estat durant uns temps que han vingut, sigui pel Covid, sigui per la situació política general, en què hem estat molt a l'expectativa. Ara, l'Assemblea té una responsabilitat. Hem de posar-nos mans a l'obra perquè la nostra força és la que mou el país. La nostra mobilització és la que mou el país. I, per tant, el que hem de dir és això, que passar l'acció amb accions concretes, teniu raó, això ja està també apuntat en el propi full de ruta. El full de ruta parla de mobilització, però també parla de no cooperació, també parla de desobediència, també parla de posar, diguem, la pell en la situació que estem actualment. Per tant, és evident que la situació actual convé desestabilitzar-la, convé realment remoure aquest país d'una manera clara de que aquest país és insostenible en la situació actual, és insostenible sent territori de domini espanyol. No podem mantenir això per qüestions socials, econòmiques, demogràfiques, fins i tot de qualitat, de la nostra participació democràtica. Tot això hem de fer-ne un país nou. I hem de tornar a explicar
tornar a explicar que això és així, que és insostenible mantenir aquest país en aquesta situació. I això implica, primer de tot, que posem fil a l'agulla des del punt de vista de nosaltres com a persones de les territorials per poder tirar endavant. I aquest compromís implica també una responsabilitat, implica eixamplar, implica donar veu, evidentment, en els socis, fer una assemblea molt més transversal, fer una assemblea més horitzontal i, a la vegada, doncs això vol dir reformar estatuts. Per tant, en definitiva, la proposta és refundar l'assemblea i tenir com a referència que, al final, l'acció unilateral d'aquest país per aconseguir la independència ens ha de portar a una situació similar a la que vam aconseguir el 3 d'octubre. Visca Catalunya lliure! Val, doncs molt bé, gràcies bé, a tots els que heu participat, heu pogut participar, malgrat certes dificultats tècniques, però bé, hem pogut sentir les veus de tots, del territori i de tota la resta dels que es presenteu per Nacional. I res, simplement, per tant, agrair-vos també l'assistència d'aquí i anem a votar independentisme aquest diumenge i anem a votar assemblea la setmana que ve. Vinga, doncs. Gràcies. Gràcies a tots. Adéu.